Més coses, Brigitte Jaue acaba de tornar a la competició després de 10 mesos aturada i ho ha fet amb un doble premi. Per una part, la medalla d'or en el Gran Prix de Manchester i per l'altra, la classificació per al Gran Prix final que se disputa a Mèxic la setmana que ve. Els alumnes del club de taekwondo de Brigitte Jaue han estat dels primers de tocar aquesta medalla d'or de Manchester. Igual que ella, Brigitte es va penjar la medalla al final de setmana passat, tot i que no hi confiava gaire, perquè duia temps aturada. Y ahora tenía el miedo ese, ¿no? El miedo de estar 10 meses sin competir, de tener 33 años, que quieras o no, eso también a mí pues me come un poquito la cabeza. Mira la medalla! Aquest dibuix mostra l'èxit d'un esportista que pareix que ha tornat a renéixer. El poder llegar allí y encontrarme bien, como si tuviese 20 años, pues sí que es verdad que me da mucha fuerza para continuar, para seguir entrenando y sobre todo para soñar un poco en más allá, ¿no? En Río. Té ganes de superar la plata dels Jocs de Londres. Hombre, el oro olímpico, claro que sí, que me encantaría. El que vol és classificar-se pels Jocs directament, gràcies al rànquing. Ara es tracta d'anar sumant punts per aconseguir-ho. On n'hi ha molts en joc és a la competició que disputarà la setmana que ve a Mèxic, el Gran Prix final. I Brigitte s'hi ha classificat gràcies a haver guanyat a Manchester. I fins i tot pot ser que la setmana següent competeixi a la Copa del Món. Sé que ja me queda pocos años de disfrutar dentro de las pistas, entonces lo que intento hacer es cada vez que salgo es como si fuese el último y disfrutar lo máximo. Quan es retiri definitivament, es dedicarà a fer classes als més petits del seu club.